Que un assassí que hagués fugit precipitadament deixant l'arma del crim al lloc on l'ha comès s'hauria entretingut a netejar la finestra? Ah, no s'hi ha fixat, inspector. A la porta del lavabo també hi ha un baldó. Fixi-s'hi bé. Doncs perquè l'assassí no és el que ha saltat per dalt. Si vostè el detingués i jo fos la seva advocada, aconseguiria que el declaressin innocent i el deixessin anar per manca de proves. Això no és manera de parlar. A sobre que et faig un favor presentant-te un client nou. Fes el que et vingui de gust. Però que consti que no en vull saber res si després tens problemes de clientela. Famós detectiu. No és molt difícil de fer? A veure, deixa'm mirar una cosa. Em sembla que aquí podries... Me'l deixes un moment? Gairebé valdria més que li regalessis una capsa de pastissos que no pas un jersei. Molt bé, però després no em vinguis dient que no t'ha quedat bé. Ah, sí, per què no dises els jerseis que he fet jo? Aquí fan una mica de nosa. D'acord! Vols deixar de parlar així? Vosaltres sou els únics que m'ho dieu, això. Em sabia greu per tu i vaig pensar que potser era el moment de perdonar-lo i he suposat que podria fer-li un regal. És possible que estigui passejant fora de l'hotel. A ell li agrada força prendre la fresca a la nit. L'hem buscat per tot arreu, per les instal·lacions de l'hotel, pel terrat, per les escales, per tot arreu. No diguis mentides. Segur que eres amb en Shinichi una altra vegada. Sí. Ho sabia. Últimament semblava que hagués desaparegut del mapa, aquest. Quina mena d'educació li deu donar, la Yukiko? Pobra, vés amb molt de compte. Els carrers són tan perillosos. No pateixis. Sóc la dona d'un inspector. Fins després, rei. Ah, ets tu, que ha passat alguna cosa. Que no havies d'anar a Miraclalàndia amb la Rani i els nens, avui? D'acord, entesos. El cas de l'atracament al furgó blindat del 4 d'abril, dius? Per investigar cal caminar. No és el que dius sempre, exinspector? Sí, he rebut una trucada. D'un paio molt desagradable. Ai que sí, Goro? Només hi havia donat una ullada per sobre i no entenc per què no l'accepta ningú, francament. Jo crec que aquest cas es pot defensar prou bé, és interessant. Quan m'ha tenyit i m'ha fet esperar perquè el Tin actués, diria que ha sigut entre 1:45 i 2:45. Deu haver trigat uns 10 minuts. Quan bevem alcohol, després tenim set, perquè el metabolisme de l'alcohol ens provoca deshidratació. Quan li vaig trucar, li vaig dir que pensava tornar a l'habitació cap a les 11 de la nit. Qui patirà els danys de la bomba per culpa seva serà aquest hotel. I, per tant, basant-nos en l'article número 709 del Codi Civil, se li exigirà el pagament d'una indemnització. I està d'acord, senyor?